Bon dia a tothom o bona tarda ja. En primer lloc, gràcies per venir a aquesta roda de premsa. L'objectiu d'aquesta roda de premsa és comentar i valorar l'incompliment del Codi Ètic per part d'una regidora del govern municipal i l'inici d'un expedient sancionador que s'elevarà al ple d'aquest proper divendres. Abans de res, per començar, situar una mica el tema perquè tingueu tots els antecedents, perquè us feu una idea clara de d'on venim, d'on som i cap a on anem. Aquest cas comença a l'octubre de l'any 2020, quan l'Ajuntament de Terrassa va adjudicar, a dit i sense publicitat, un contracte per valor de 30.000 euros a una empresa que dirigia la cosina de la regidora de Cultura, la senyora Rosa Boladeres, per la celebració del Festival de Poesia Elixir. Aquest fet suposa una vulneració del Codi Ètic de l'Ajuntament de Terrassa per part de la regidora de Cultura, i és que, a més del parentiu familiar, la senyora Boladeres dirigia aquesta mateixa entitat en el moment de ser nomenada regidora a l'Ajuntament. A més, l'Oficina Antifrau de Catalunya està investigant a l'Ajuntament de Terrassa per l'adjudicació, per determinar la legalitat o no de l'adjudicació d'aquest contracte. Per aquest motiu, aquest divendres, en el ple municipal, aprovarem l'inici d'un expedient sancionador contra aquesta regidora, un fet inèdit a la nostra ciutat. És important deixar clar i esmentar alguns aspectes de la formalització d'aquest festival. Tenim aquí a l'Amadeu Aguado, que va ser regidor de Cultura molts anys en l'Ajuntament, i ell ho podrà explicar molt millor que jo. Però és important esmentar que l'any 2019 l'Ajuntament de Terrassa no va adjudicar cap contracte per la celebració d'aquest festival, igual que la resta de festivals de la ciutat, sinó que es va utilitzar la fórmula de la subvenció seguint els criteris tècnics que marcava l'intervenció municipal en aquell moment. L'entitat que va rebre aquesta subvenció, dirigida en aquell moment per Rosa Boladeres, va renunciar a la mateixa argumentant que no estava d'acord amb la quantitat de la subvenció rebuda. Curiosament, a l'any següent, sent Boladeres regidora de Cultura, en lloc d'utilitzar la fórmula de la subvenció, recorre a una adjudicació directa i sense publicitat. Això penso que és un element important per tenir clar del tema que estem parlant. En tot cas, com ja dic, sobre la legalitat o no d'aquesta adjudicació l'està investigant l'Oficina Antifrau i, per tant, esperarem a conèixer quina és la seva resolució. Però el que sí que podem afirmar és que ens trobem davant d'un fet molt greu. Una situació, com ja he dit, inèdita a la nostra ciutat. Tenim irregularitats en l'adjudicació d'un contracte, tenim la vulneració d'un codi ètic i també, malauradament, tenim falta de transparència per part del govern municipal. I és que, a més, volem denunciar que, segons l'informe que va elaborar la síndica municipal sobre aquest aspecte, la regidora de Cultura es va negar a col·laborar en les tasques d'investigació d'aquests fets. I, a més, a dia d'avui encara el govern municipal es nega a publicar el contingut d'aquest informe al portal de transparència de l'Ajuntament, vulnerant d'aquesta manera les normes reguladores de la bústia ètica. Tot per Terrassa i Esquerra volen que no es parli d'aquest tema, volen ocultar-lo i que la gent no sàpiga que al govern municipal hi ha pràctiques irregulars com aquesta. De fet, Tot per Terrassa fins i tot volia que, malgrat ser obligatori per llei, l'expedient sancionador no anés al ple. En definitiva, una voluntat de tapar aquesta irregularitat que deixa molt clar quin és el concepte de transparència d'aquest govern. Però no ho aconseguiran, no ho podran aconseguir, perquè al ple de divendres iniciarem un expedient sancionador contra la regidora de Cultura, que podria acabar amb la imposició d'una sanció greu segons la llei 19/2014 de transparència. Per tal de preservar les màximes garanties per tothom, des del PSC hem sol·licitat que sigui la Diputació de Barcelona l'òrgan instructor d'aquesta causa. Consideramos que se trata de una situación muy grave que nunca habíamos visto en Terrassa en más de 40 años, y lo tenemos que decir muy claro. Una persona que adjudica un contrato a dedo y sin publicidad a una familiar suya, que se niega a colaborar con la investigación de los hechos,
que acusa a un partido de la oposición de estar detrás de este asunto, que pretende tapar este tema y que no se hable de ello, que ocasiona que por primera vez en democracia la Oficina Antifraude investigue al Ayuntamiento de Tarrasa y que va a ser sometida a un expediente sancionador por el Pleno Municipal. Esta persona no puede seguir formando parte del gobierno municipal. Y es por esto que pedimos al alcalde de Tarrasa, al señor Jordi Ballart, que cese a la señora Buladeras como concejala del gobierno municipal. Es responsabilidad de Ballart, como máximo responsable del Ejecutivo local, garantizar que en el gobierno no haya personas que vulneren los códigos de conducta. Y si Ballart no la cesa, será cómplice y responsable de estas irregularidades. En definitiva, reclamamos transparencia y asunción de responsabilidades por este asunto y creemos que Tarrasa merece volver a lo que nunca debimos perder, un gobierno serio, honesto i transparent. Aquesta és una mica tot el resum dels antecedents dels fets i l'escenari on estem ara i cap a on anem el proper divendres en el ple municipal. Si teniu preguntes, jo estaré encantat de poder resoldre qualsevol aspecte, ja sigui més tècnic o preguntes també, si voleu, de caire polític sobre aquest assumpte. Sí, jo volia preguntar sobre l'informe tècnic dels serveis jurídics. Després que no, ratació de continguts... No sé què ens pots dir de l'informe jurídic, que podria ser bastant determinant com a complementari al de la síndica. Aquí ens trobem davant de diversos informes. Tenim un informe primer de la síndica municipal i després el secretari emet dos informes. Un primer informe que l'emet per petició de la Comissió de Seguiment i Garantia del Codi Ètic, en el qual esmenti una opinió jurídica sobre el primer informe de la síndica. En aquest informe el que diu el secretari és que hi ha incompliment d'un article del Codi Ètic. La síndica municipal parlava d'incompliment de 2 articles i el que diu el secretari és que hi ha incompliment d'un article. El secretari diu que hi ha incompliment de l'article 15 del Codi Ètic i la síndica diu que hi ha incompliment de l'article 9 i del 15, que és el que defensem des del PSC. En tot cas, això tampoc correspon determinar-ho ara perquè s'obre també un procediment sancionador i també serà la instrucció que haurà de determinar què és realment, quines són els incompliments. I després hi ha un segon informe, que és l'informe que acompanya a l'inici de l'expedient sancionador, que és un informe que hem esmenat des del PSC i que si no el rectifiquen l'esmenarem també en el ple i presentarem les esmenes que siguin necessàries perquè és un informe que conté errades, conté errors quan, per exemple, quan parla de la trajectòria del Festival Elixir, és un informe que diu que el Festival Elixir s'ha celebrat de forma anual sempre amb el mateix procediment i no és així, com ja he explicat abans. És un informe que conté imprecisions, és un informe que s'equivoca a l'hora d'esmentar lleis, utilitza una llei per tipificar una possible sanció, però recorre una altra llei per tipificar o per graduar la sanció, és a dir, és un informe que creiem que és inexacte i que per tant s'ha de corregir, i també és un informe que determina que el secretari municipal ha de ser l'òrgan instructor d'aquest expedient. Nosaltres entenem que això no pot ser així, perquè el secretari municipal ja ha participat en aquest expedient elaborant informes previs. Per tant, hi ha principis generals del dret que diuen que un mateix òrgan no pot participar en un procediment en diverses fases. Si aquí el secretari ja ha intervingut, no pot tornar a intervenir com a instructor d'aquesta causa. Per tant, el que sol·licitem és, per protegir els serveis municipals i a tot el personal de la institució municipal, que sigui una altra administració, en aquest cas la Diputació de Barcelona, també com a òrgan de recolzament i assessorament als ajuntaments, que sigui qui exerceixi aquesta funció d'instrucció. Per tant, són aquests els informes que tenim ara mateix damunt de la taula. No, encara no, perquè això ha de ser el ple. És a dir, al ple, aquest divendres, aprovem l'inici de l'expedient sancionador i un acord d'aquest expedient és nombrar l'instructor. Actualment, el que diu l'expedient és nomenar el secretari. Nosaltres el que hem proposat i continuarem proposant és que en aquest acord digui sol·licitar a la Diputació de Barcelona
la instrucció d'aquesta causa. La Diputació encara no ha dit res, evidentment, perquè no hem fet la sol·licitud formal, però és un element que la Diputació fa de forma relativament habitual. Quan algun ajuntament li demana ajuda per instruir algun expedient sancionador, l'Ajuntament, la Diputació, a partir dels serveis jurídics, ho fa sense cap problema. O sigui que no creiem que hi hagués problema en aquest cas. Llavors tot això, si s'aprova el divendres, representa que passa a la Diputació i és ella qui instrueix el cas? Sí, finalment es determina que sigui la Diputació l'òrgan instructor. Això, ja dic, aquí també serà el govern municipal que haurà de decidir, perquè actualment l'informe que tenim a dia d'avui diu que serà el secretari. Nosaltres ho hem esmenat, no hem vist encara que ho hagin rectificat. Si no ho fan, presentarem l'esmena formalment en el ple. Si s'aprova l'esmena, anirà a la Diputació, serà la Diputació que instrueixi la causa, i si no s'aprova l'esmena, serà el secretari qui instrueixi la causa. Llavors, quin recorregut té això? Bé, això hi ha una fase d'instrucció, sigui qui sigui l'òrgan, hi ha una fase d'instrucció, i aquest òrgan el que s'encarrega és de revisar tots els fets i de cridar els interessats, en aquest cas a la regidora implicada, donar un tràmit d'audiència per tal que pugui al·legar tot allò que determini. A partir d'aquí, quan ja hagi comprovat tots els fets, hagi examinat la legislació i tot el que hagi de fer l'òrgan instructor, a partir d'aquí prepara i elabora una proposta de resolució d'aquest expedient. I aquesta proposta de resolució haurà de tornar al ple de l'Ajuntament, perquè és l'òrgan que té l'atribució per llei de resoldre expedients sancionadors en aquests casos. Per tant, en aquest ple de divendres tenim l'inici de l'expedient, hi haurà una instrucció, una tramitació, i quan acabi tornarà al ple per ser resolt, que pot acabar amb la imposició d'una infracció, que pot ser lleu, que pot ser greu, que pot ser el que determini. Nosaltres creiem que pot ocasionar una infracció greu, d'acord amb la llei 19/2014, o que pot acabar també amb l'arxivament de la causa, si així es determina, però això en tot cas encara no estem en aquesta fase. Però quina sanció podria ser? Depèn, si estem parlant d'una infracció lleu, la sanció, estic parlant de memòria, la sanció suposa una amonestació, una simple amonestació. Si estem parlant d'una infracció greu, la sanció ja és una sanció econòmica. Una sanció econòmica que, segons la llei 19/2014, va des dels 500 euros fins als 6.000. Aquí també l'òrgan instructor ha de graduar, però això estem parlant de possibles sancions que en tot cas correspondrà a l'òrgan instructor determinar què és el que ha de ser. I en tot cas tot això ho ha d'aprovar el ple, no? Ja des del primer divendres. Sí, el ple ha d'aprovar l'inici de l'expedient, sí, per majoria simple, com qualsevol expedient, ha d'aprovar l'inici i també haurà d'aprovar la resolució d'aquest expedient. Perquè ho diu la llei, no per res. O sigui, la llei de transparència té un règim sancionador que ja preveu infraccions, sancions i procediment sancionador. I aquest procediment ja diu quin és l'òrgan encarregat de fer cada fase. L'expedient va al ple com a dictamen, no? Sí, com a dictamen. Clar, hi ha majoria clara. És possible que no passi el tràmit del ple, no? Bueno, no, el tràmit ha de passar, és a dir... Arribarà al ple, però portarà i no esperarà, no? Bueno, jo no sé què farà el govern municipal, però el que sí que pot passar és que el govern municipal tombi les esmenes que presentem sobre el dictamen. Però el dictamen en si s'ha d'aprovar, però perquè ho diu la llei. O sigui, ha d'anar pel ple, és veritat, i s'ha de votar, però és que la llei és un procediment reglat i la llei diu que és aquest òrgan el que l'ha d'iniciar. Si no l'inicia, si el ple no fa la seva funció perquè uns partits polítics voten en contra, doncs haurem de veure quines possibles conseqüències legals té això. Perquè el dictamen, quins punts es voten exactament? Per saber si podria votar un sí i altres no, o pot votar tots, sí. Per tant s'invalida? A veure, ara no el tinc al davant el dictamen, hi ha diversos acords. El primer acord és iniciar l'expedient, el segon acord és que l'expedient es faci de manera d'un tràmit simplificat, que això també ho hem esmenat perquè creiem que s'ha d'utilitzar un procediment ordinari. El tercer acord és nomenar l'instructor.
El quart acord crec que era donar 10 dies hàbils a la regidora perquè comparegui per al·legar, i la resta eren més tècnics, no, eren més legals. Però, insisteixo, són uns acords que diu la llei, o sigui, està arreglat. És que aquí no estem parlant d'una moció política que cada partit, en funció dels seus interessos, voti o no voti. Aquí estem parlant d'un procediment reglat, un procediment que està regulat a la llei i que s'ha de complir, s'ha de seguir. Jo entenc que votaran a favor. Entenc que votaran a favor primer a la comissió informativa, ja van votar a favor d'elevar-lo al ple, i no contemplo, sincerament, no contemplem la possibilitat de que el govern municipal ho tombi, perquè podria incórrer en alguna responsabilitat legal si això ho fa. En la petició de dimissió o de cessament, en aquest cas de la regidora, esteu sols? Pregunto si Ciutadans no s'hi suma, perquè en altres passos sí que creuar junts, o en aquest cas què ha passat? No, bueno, aquesta és una valoració que fem des del PSC i aquesta petició la fem des del PSC. No hem parlat amb Ciutadans d'aquest aspecte, no sabem què faràs, si s'hi suma o no, això no ho sé. Per tant, bueno, que decideixin el que considerin. No, sobre aquest tema no hem parlat amb ells. El nom de l'entitat és important o no? L'entitat que... L'entitat adjudicatària? Sí, que organitzava el... Sí, el festival. L'entitat, ara parlo de memòria, és Associació Elixir Poètic. Es pot dir, no? Sí, evidentment. Està l'adjudicació està en el perfil de contractant de la web de l'Ajuntament, o sigui, qualsevol persona ho pot veure, no hi ha problema.